Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Marta Vilalta, portaveu d'Esquerra Republicana, ha assegurat respecte al cas de l'expresidenta del Parlament, Laura Borràs, que, de ser d'Esquerra, ja s'hauria apartat. Que si això hagués passat amb una persona d'Esquerra Republicana, aquesta persona ja s'hauria apartat, ja hauria dimitit. I per tant entenem que tothom hauria de fer el mateix en coherència. Unes declaracions fetes a l'acte de presentació de Suleiman Essaoudi com a candidat del Partit Republicà a les eleccions municipals del maig del 2023. Som una llista cremallera d'homes i dones compromisos amb el projecte d'Esquerra Republicana de Martorell, com he dit abans, en ajudar a les persones. També ha considerat que la líder de Junts per Catalunya no hauria d'entrar a presó. De fet, el mateix tribunal així ho ha dit, que fins i tot reiterava la desproporció d'aquesta pena i proposava un indult. Però defensa la integritat i denuncia la corrupció als partits polítics. Sempre hem lluitat contra la corrupció a tot arreu, a tots els nivells, i també en aquest cas denunciem aquesta situació. L'acte s'ha dut a terme a la plaça de les Cultures i ha finalitzat amb la presentació de tots els components de la llista ja tancada.